Avui ens trobem aquí per presentar una nova fira a la nostra ciutat, una fira que l'anomenem Fira Vic Activa. És una fira esportiva, però que vol agafar diferents vessants, com és la salut, l'esport, i per tant trobarem durant el cap de setmana del 18, 19 i 20 en el Parc Jaume Balmes diferents activitats esportives, xerrades, botigues amb material esportiu. També trobarem el sector turisme esportiu i, com no pot ser d'una altra manera, degut a l'aplaçament de la Fira de la Muntanya, trobarem el que és l'Associació del Llibre de Muntanya, per tant també estarà ubicat en aquesta nova fira. Ressaltar que hi ha diferents activitats. Aquí en el Parc Jaume Balmes podran tastar totes les entitats esportives, tindran un espai perquè els nens i nenes i joves de la nostra ciutat puguin gaudir d'aquests esports i per tant provar-los, però també hi haurà una sortida el diumenge amb la cursa ciclista de BTT dels Tres Turons, que és una cursa que té dos recorreguts. Hi haurà una cursa d'orientació, també hi haurà una caminada per l'Anella Verda i finalment també trobarem aquest cap de setmana el campionat de trial a Ciutat de Vic, a la zona del Mas d'en Vigues.